L'1 d'octubre d'enguany, la convocatòria d'un referèndum per l'autodeterminació de Catalunya va fer que milers de veïns i veïnes del districte de Nou Barris sortissin en defensa de la democràcia i en defensa del dret legítim de tots els ciutadans d'exercir el seu vot. Això va comportar una reacció desproporcionada, brutal, violenta per part de les forces de seguretat de l'Estat, Policia Nacional i Guàrdia Civil, i molt especialment al nostre districte. El nostre districte va ser el més afectat de tota la ciutat de Barcelona i passats aquests dies, encara que sembli que fa molts dies, no podem oblidar-ho i no podem fer com si no hagués passat res. Per això presentem una proposta al ple del districte d'avui en la que demanem que el districte de Nou Barris recolzi, reconegui, agraeixi la feina feta per centenars, milers de voluntaris, de persones anònimes que aquell dia van sortir al carrer per defensar el dret a la democràcia. En el mateix sentit, denunciarem tota la repressió que estem patint des d'aquella data i que es va acumulant. S'acumula amb els empresonaments injustificats i amb un abús de poder absolut dels Jordis. També en l'empresonament de 8 dels consellers de la Generalitat, incloent-hi el vicepresident Oriol Junqueras, i amb la necessitat d'haver de marxar a l'exili del president Puigdemont i d'alguns dels seus consellers. És per això que també farem una defensa aferrissada de l'autogovern de Catalunya com a expressió dels drets democràtics i legítims del poble de Catalunya davant de l'opressió d'un estat que no ha sabut reaccionar democràticament davant d'una demanda absolutament democràtica, cívica i pacífica del poble de Catalunya i que aquí a Nou Barris es va mostrar i es va presentar davant de tothom amb el seu més alt exponent, amb la gent defensant urnes, amb la gent cívicament volent votar, amb la gent defensant posteriorment la llibertat de les persones detingudes i empresonades i exigint la llibertat de drets, que al cap i a la fi és del que es tracta, de que estem defensant la llibertat dels nostres drets més bàsics, els d'expressió, els de pensament, els de reunió, els de mobilització, etc. Això va de democràcia i avui a Nou Barris ho tornarem a reclamar un cop més. Amb l'aplicació del 155 a caprici del govern del PP i amb la quiescència del PSC, PSOE i de Ciutadans, s'ha implantat a Catalunya una administració forana que ha mostrat que, primer, desconeix el funcionament de l'administració de la Generalitat, però a més que actua expressament per impedir el normal funcionament de les institucions i del govern de Catalunya. En el cas concret que avui presentem en el PREC, es tracta de l'aplicació del 155 en l'àmbit econòmic, però ja no només del 155, sinó anteriorment ja de la intervenció de l'Estat sobre els comptes de la Generalitat que es va produir des de l'1 de setembre. Aquesta intervenció ha significat l'aturada de convenis, l'aturada de subvencions, l'aturada de tot allò que ells consideren que no és bàsic. El govern del PP, amb l'ajut del PSC i de Ciutadans, considera que hi ha coses que no són bàsiques i que són, per exemple, la cultura, que són, per exemple, els esports, que són, per exemple, el medi ambient i moltes altres despeses de la Generalitat que estan absolutament aturades des de l'1 de setembre. Amb l'excepció d'algunes subvencions de l'àmbit social, hi ha molta despesa de la Generalitat de Catalunya de programes anuals, de convenis amb entitats que estan esperant desencallar-se. I això hi ha moltes entitats del nostre país que no s'ho poden permetre i moltes entitats del districte de Nou Barris que tampoc s'ho poden permetre. És per això que nosaltres demanem al districte de Nou Barris que faci un seguiment d'aquest impacte de la intervenció econòmica de la Generalitat i del 155 sobre els programes i sobre convenis que puguin estar duent a terme entitats del districte de Nou Barris. I en aquest sentit fer un seguiment i ajudar a que aquest impacte sobre l'economia d'aquestes entitats, que sempre és molt precària, doncs permeti garantir ja no només que puguin desenvolupar els programes que estan duent a terme, sinó a més garantir la seva viabilitat econòmica en el temps. Són moltes les entitats que han mostrat que han hagut d'aturar programes que estaven desenvolupant al llarg de l'any perquè no tenen garantida la cobertura de les despeses que els està generant
tot aquest cost. És evident que com a conseqüència d'això el que demanem és l'immediat alliberament dels comptes de la Generalitat, l'immediata aturada de l'aplicació de l'article 155, que està causant greuges molt importants al funcionament normal econòmic ja no només de la Generalitat i de tot el que en depèn, sinó de l'obra pública, de la contractació pública i, per tant, també de tot el que representa l'actuació social, ambiental, esportiva, cultural de les entitats del tercer sector. A por ellos, a por ellos. Així va començar tot. Així va començar la carta blanca del govern del PP amb la connivència del PSC i de Ciutadans de donar carta de naturalesa a la violència contra l'independentisme i contra la societat catalana i contra tot allò que tingui a veure o faci simple olor de català. Amb aquest a por ellos significava que Espanya venia a per tots nosaltres, no només a per uns quants, sinó per tots nosaltres. Això ha significat el rebrot d'una violència feixista en els nostres barris que feia anys ja que no coneixíem. Violència feixista que s'ha mostrat en diferents manifestacions, segurament com a fets aïllats, però s'ha mostrat en diferents manifestacions de tall espanyolista, s'ha mostrat en accions aïllades en les que s'ha obligat a persones que anaven pel carrer, a conductors, etc., vianants, a cridar a Viva Espanya per poder-los deixar continuar la seva vida normal, s'ha mostrat amb pintades, amb accions violentes, amb amenaces, etc. Aquí a Nou Barris també ho hem patit, això. Aquí a Nou Barris ja el dia 1 d'octubre va haver-hi amenaces en una de les escoles que estava funcionant, en un dels centres que estava funcionant com a centre electoral, d'un grup feixista contra els votants que acudien a votar a aquell col·legi electoral. Però aquesta no ha sigut l'única. Hi ha hagut amenaces constants a persones que tenien l'estelada penjada al balcó, etc. Hi ha hagut pintades molt greus de tall feixista i amenaçant contra escoles del nostre barri de la Prosperitat, i tot això són coses que no podem permetre. Són coses que venen provocades per la impunitat absoluta que ha permès el govern del PP davant tot aquest llenguatge d'odi, de violència, de xenofòbia cap a Catalunya i als catalans. Això no es pot permetre, i el que demanem al districte de Nou Barris és que, amb connivència, amb estreta col·laboració amb les forces de seguretat que hi ha al districte, Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra, amb plena capacitat de les seves funcions, doncs intervinguin per exercir un control preventiu, una vigilància, una detecció, una identificació i, en els casos en què convingui, doncs exercir les accions necessàries per prevenir, evitar, però també, si cal, castigar qualsevol tipus d'actuació de tipus feixista en el nostre districte i que es manifesten sempre, sistemàticament, de forma violenta, de forma agressiva, en formes d'odi absolut contra aquell que no pensa com ells.